de no tenir, de no deixar, de no excloure ningú, no? I aquells que a més doncs, tenen algun punt més dèbil, algun punt més feble a l'hora d'arribar als micròfons, doncs em sembla que els ho hem de facilitar, especialment des de mitjans públics, no? Bueno, el meu company, el tècnic, el Sergi Cotillas, és una persona que va amb cadira de rodes, va tenir un accident i, de fet, a Catalunya Ràdio, bona part de l'adaptació que hi ha, de l'espai físic, és, en certa manera, perquè hi ha el Sergi treballant amb nosaltres, no? I, en fi, ell és molt, molt llest perquè, justament, no ha perdut la simpatia. A vegades hi ha el perill que quan algú travessa per una situació d'aquestes, que s'ha de desplaçar amb cadira de rodes, pugui caure en l'abatiment, no? Pensar, jo abans era... No, ell accepta quin és el seu present, la seva realitat. Jo penso que trenca el teu egoisme, en certa manera. Et fa pensar que no tots som iguals, que hem de pensar en tots els altres. Quan busquem un restaurant, per exemple, és una anècdota, per anar a celebrar que acaba la temporada o que ven les festes de Nadal, doncs ara, en fi, d'ençà que hi ha el Sergi entre nosaltres, que ja fa molts anys, busquem un restaurant per celebrar-ho que, com a mínim, hagi fet l'esforç d'estar adaptat. I a vegades no anem a segons quins llocs, però ells s'ho perden, no? Si ha hagut algú que, a més, ha pensat en gent que va amb cadira de rodes, doncs aquella serà la nostra tria. Tots som molt sensibles i al mateix temps tots som molt destralers o molt putiners, no? I costa a vegades de trobar el llenguatge, l'aproximació, però jo em sembla que la gent el que reclama és normalitat. Jo em sembla que és des dels llocs públics on, a més, es pot contribuir a trencar amb aquests estereotips, amb aquestes imatges, i després es pot acompanyar al sector privat, a les empreses privades, que també facin aquest exercici d'adaptació, d'acolliment, de carta de normalitat, no? L'entorn acaba sobreprotegint les persones, no? I un necessita, doncs, això, doncs, si fem broma de tot, fem broma de tot. I em sembla que fins i tot amb prou cura i amb prou intel·ligència també es podria fer alguna ironia, alguna broma, que ells acceptarien gustosament, també. Dona, un dia fem tallat, ostres, sí que m'enganxes de manera fotuda. El primer que em ve al cap és amb el propi Sergi Cotillas, amb qui ja en faig molts, no? I podríem parlar d'aquestes diferents mirades, d'ell que va amb cadira de rodes i jo que no hi vaig, de com veiem la realitat. Però vaja, aniria a fer un tallat amb el Pere Arquilloé perquè m'expliqués com s'ho aconsegueix. I en aquest cas no és una discapacitat, sinó és un apèndix superlatiu, el Cyrano, per enamorar totes les dones amb aquest verb fluid.